Per mi la participació és donar-li vida al poble. Pues la idea és que entre tots les associacions de Palau-solità i Plegamans puguem dir la nostra, comentar, parlar, discutir, votar. Que cadascú aporti una mica el que vol i com ho vol. Per mi la participació és un grup de gent que s'involucra amb que realment el que volem aconseguir surti perfecte. Pues poder participar todo el pueblo de la fiesta mayor, de su elaboración. Proposar i al final teniu com un fil i crear una acció. És molt important recollir totes les opinions, les entitats. Fer un cop de mà, ¿vale? I amb aquest cop de mà estàs fent alguna cosa divertit i d'alguna manera és divertir el poble. Significa proposar activitats, dur-les a terme i sobretot que tinguin coherència entre elles. Ho considerem molt important per tal de fomentar aquest esperit de poble, potser. Un punt de trobada de totes les entitats que donen la seva opinió. Tenir l'oportunitat de dir la nostra, que no sempre és fàcil, i sobretot que això passi a altres generacions perquè pugui créixer i la participació passi de ser un valor normal y diario en las nuestras vidas. Hombre, yo creo que en el futuro, si se sigue tal como se va y cada vez se le da más participación al ciudadano, o sea, más participación a las entidades, pues yo creo que es muy importante. Yo creo que se va mejorando cada vez más.